Dijous 15 de setembre. Evangeli i Sal. Lectura primera. Aprengué en els sofriments que és obeir i es convertí en font de salvació eterna. Lectura de la carta als cristians hebreus. Jesús, durant la seva vida mortal, s'adreça a Déu, que el podia salvar de la mort, pregant-lo i suplicant-lo amb grans calams i amb llàgrimes. Déu l'escoltà per la seva submissió. Així, tot i que era el fill, aprengué en els sofriments que és obeir, i un cop consagrat sacerdot es convertí en font de salvació eterna per a tots els que se li sotmeten. Salve responsorial. Salveu-me, Senyor, per l'amor que em teniu. Amb vos, Senyor, m'emparo, que no en tingui un desengany. Allibereu-me, vos que sou bo, no trigueu, escolteu i allibereu-me. Salveu-me, Senyor, per l'amor que em teniu. Sigue el meu castell inexpugnable, la meva roca salvadora. Per a mi sou penyal i plaça forta. Per amor del vostre nom, guieu-me i conduïu-me. Salveu-me, Senyor, per l'amor que em teniu. Traieu-me del llaç que m'ha emparat, vos que em defenseu. Confio el meu alè a les vostres mans. Vos, Déu fidel, m'heu rescatat. Salveu-me, Senyor, per l'amor que em teniu. Però jo confio en vos, Senyor, us dic. Sou el meu Déu, teniu el meu destí a les vostres mans. Deslliureu-me dels enemics que em persegueixen. Salveu-me, Senyor, per l'amor que em teniu. Quina felicitat tan gran reserveu als vostres fidels. La concediu als qui s'arreceren en vos, per defensar-se dels homes. Salveu-me, Senyor, per l'amor que em teniu. Evangeli. Aleluia, aleluia, aleluia. Feliç la Verge Maria, que al peu de la creu de Jesús meresqué sense morir la palma del martiri. Aleluia, aleluia, aleluia. A tu mateixa una espasa et traspassarà l'ànima. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps el pare de Jesús i la seva mare estaven meravellats d'això que es deia d'ell. Simeó va beneir-lo i digué a Maria, la seva mare: aquest noi serà motiu que molts caiguin a Israel i molts d'altres s'alcin. Serà una senyera combatuda i a tu mateixa una espasa et traspassarà l'ànima. Així es revelaran els sentiments amagats als cors de molts. Paraula de Déu. Comentari. La celebració d'avui parla de Maria, figura representant de l'Església, estretament unida al sofriment de Crist, i especialment a la seva missió salvadora. Per això Maria acull com a fills i filles tots els deixebles a qui Jesús estima, representants en el qui era vora la creu, i els deixebles acollim com a Mare Maria i l'Església, perquè puguem aprendre a viure com Jesús i a continuar la seva obra salvadora. Sisplau, subscriu-te a aquest canal i dona like al vídeo. Gràcies. Et desitjo una bona jornada.